Hola, benvingudes, benvinguts a una nova edició del programa d'entrevistes d'Espanyoleto TV. En aquesta ocasió estem molt contents perquè contem amb dos grans falleres majors. Grans pels seus cors, pel sentiment vers la festa i per la seva simpatia. Les falleres majors de Xàtiva del present exercici. Andrea Torres Martínez i Nerea Serrano Ramírez. Benvingudes. Hola. Què tal? Bé? Sí. Andrea, anem a començar per tu. Quina paraula te va faltar dir quan vas eixir a llegir durant la missa de Sant Josep? Ostres, que pregunta! Te'n recordes? No. Quan vas eixir al Salmo i vas llegir el Salmo i el Todos. senyor Abat va dir... Todos. Vaya. Feia molt de temps que no llegia un salmo i se me va oblidar. De fet, li van preguntar a l'abat com se llegia perquè no ens recordàvem. I en aquest moment no, ni al cap. Nerea, conta'n, què és el que passa amb l'anell de la fallera major, Andrea? Que no se'l posa mai? No, sempre en tots els actes que anem, de fallera sí que se'l posa, però de particular jo sempre el duc i ella no. I De sempre fet- tens que recordar, veritat? De fet, avui el du i jo no el duc. Bueno, pues us demane que mireu el plasma que tenim ahí a la dreta perquè hi ha algú que ha volgut sumar-se a aquesta entrevista. Hola, bueno, pues yo os voy a contar una anécdota que nos pasó el día del recorrido. Es un acto, como todos sabéis, bastante duro y llevábamos zapatos pues con un poco de tacón y la junta nos dejó cambiarnos a manoletinas a mitad de trayecto cuando ya no podíamos más. A Andrea le dolían un montón los pies y estaba muy feliz de poder cambiarse los zapatos. Y cuando llegó su madre con las manoletinas, no le cabían los pies, porque se le habían hinchado. La cara de decepción fue brutal. Y luego el dolor de pies de toda la noche, también. Què us pareix? Que té tota la raó. La veritat és que és un acte que és molt dur, veritat? És molt dur, van ser 5 hores caminant per Xàtiva i al final el cansanci de tots els dies se nota. I sí que és de veres que vaig cridar a ma mare per a veure si podia fer el canvi, però no va haver manera i va ser una decepció molt gran. Però bueno, al final vam acabar bé, després per la nit deportives i ja està, ja arreglat. Nerea, tu també? Te vas canviar? No. No? Tu vas continuar en els teus, Sí. sense problema. Molt bé. Anem a mirar ara una altra aportació que mos han fet per avui. Hola. El dia 15 per la nit fem una volteta per les falles i arriba un moment que ja les xiquetes estaven cansades i tal. I Maria i jo duiem un díper i Nerea estava, pobra, feia una careta de cansada, de que no podia més. I vaig anar a donar-li el díper i quan me va veure el díper en la mà se li va obrir el cel. Què va passar aquesta nit? Pues esa nit uno de la junta tenia molts dípers, que són xutxes, i va començar a repartir i se li van acabar i Ofèlia me va veure i me va donar uno. Nerea, he tingut que preguntar què eren això dels dípers, perquè no tenia ni idea de lo que eren els dípers. Ja m'ho han dit, però no tenia ni idea de lo que era. I aquest dia la veritat és que també és molt dur, veritat? Sí. Vosaltres aneu a veure les falles Sí. dels col·les i tot, i al final del dia es fa pesat, veritat? Sí, molt pesat. Però molt bonico, que sí. Sí. Andrea, has tingut que vigilar molt de prop a les teues dames d'honor? Bueno, no, al final han anat a soles, hem format un equip de 5 persones, la veritat que molt bé, ens hem compenetrat a la perfecció, no he tingut cap problema, al revés, en tot moment m'han posat les coses molt fàcils, qualsevol cosa que els he proposat o els he dit, ens han dit que sí, inclús elles han sigut les primeres que han dit o han proposat, Andrea, anem a fer això. I la veritat que molt bé. No hauria sigut el mateix sense elles, sense ninguna d'elles. La veritat és que se vos nota tant a les majors com a les infantils. La veritat és que heu fet un equip molt bo i se notava. La gent que vos veia se notava que n'hi havia molta complicitat i que estava molt bé. Nerea, és cert que teniu una mascota en el cotxe? Sí. Ah, quina és aquesta mascota?
Pues és una mini que Andrea me va regalar en el meu berenar i també se la va comprar ella. Igual. Claro, me vaig fer un autorregal. Molt bé, molt bé. Acabarem aquestes entrevistes amb una aportació molt especial dedicada a Nerea. És molt difícil quedar-se amb tan sols una anècdota o amb tan sols un moment després d'haver viscut aquests mesos tan intensos en els que Nerea i jo ens hem vist pràcticament tots els caps de setmana o inclús tots els dies. Però sí que és de veres que de tot m'agradaria destacar aquesta complicitat que hem tingut des del primer moment, que sempre ens hem entès molt bé i que en moltes ocasions això s'ha vist reflexada a l'hora de vestir, ja que sense parlar, sense quedar, hem arribat a un lloc i ens hem mirat i ens hem donat compte de que anàvem igual vestides o del mateix color. Inclús ens ha passat amb els colors dels tatxes de fallera. Així que, Nerea, conta'ls, què ens ha passat durant aquest any? Què vos ha passat en els colors dels trajes, en els tipus dels trajes? Pues lo que ella diu, que sempre coincidim i perquè també tinguem el mateix gust i pues sempre tinguem un acte i quan anem enseguida ens vegem i anem del mateix color. En seguida vos pegueu una mirada una a l'altra i digueu ui! Avui no estàvem coordinades, avui no. Però de veres que ens ha passat en més d'una ocasió. Molt bé. Sí. Andrea, Nerea, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Això és tot. Moltes gràcies a tots vosaltres per continuar les emissions d'Espanyoleto TV. Adeu.